I com veus, els descomptes del Black Friday han estat rebuts amb èxit a moltes tendes i centres comercials de les illes. En alguns d'ells hem vist imatges típiques de l'època de rebaixes amb clients atabalats per aconseguir gangues. Ho fan, però, amb molta més calma del que hem vist a Londres. Com veus, la tradició, com veus ara, en aquestes imatges? Dos clients que s'abaraen per endur-se'n aquest televisor. La tradició anglosaxona de fer les rebaixes el divendres posterior al Dia d'Acció de Gràcies s'estén, com veus, per tot el món. Als Estats Units, les grans desfilades del Dia d'Acció de Gràcies serveixen de prèvia a les festes de Nadal.